El desviament del transport pesat fora de la 340 certament ha portat una reducció de la sinistralitat. No obstant, aquest desviament i aquestes bonificacions només es troben fins a Torreblanca, cosa que continua situant el Maestrat com una comarca de segona i es continua abocant a la marginalitat de les nostres comarques. Continuem tenint una carretera molt perillosa, una carretera amb punts negres constants, posant en perill la nostra vida cada vegada que eixim a treballar o a estudiar, i abocant a que els nuclis turístics com Benicarló, Vinaròs, Peníscola o Alcossebre no puguen tindre el desenvolupament que tenen altres nuclis per la falta d'infraestructures, per la falta de vies de comunicació dignes que arriben fins als nostres municipis.